Hi ha dues posicions clares en aquest tema, no? Hi ha els que diuen que sí i els que diem que no. És evident que els que diem que no pensem que d'alguna manera no tenim cap raó explícita per pensar que hi ha quelcom. Ningú n'ha tornat, ningú ens ho ha explicat, no hem tingut cap prova fefaent. Per un altre cantó, no és més que tancar el cercle, és a dir, nosaltres venim del no-res, això ho admet tothom, és curiós. Vull dir, ningú, o quasi ningú, admet que hi ha coses anteriors, i poden haver-hi fases anteriors, però no ad infinitum, i, en canvi, hi ha un posterior ad infinitum, no? Llavors nosaltres diem simplement de la fase anterior res, passem a la fase posterior res. Llavors hi ha un petit parèntesis al mig on tenim consciència de la nostra pròpia realitat. I per eminents persones, com per exemple el Richard Dawkins, que ha escrit molts llibres sobre aquest tema, que és el sentiment d'immortalitat. És a dir, els éssers humans, en el seu procés evolutiu, per poder sobreviure a les calamitats que els sobrevenien, tenien que tindre una arma psicològica que és pensar la mort existeix però a mi no em toca. Això és un element molt important. Aleshores, aquesta sensació d'immortalitat individualitzada que tenim els humans ens porta a fer aquest tipus d'invencions. És a dir, quan ja físicament es demostra que no se salva ningú, que tots es moren, doncs llavors hem d'inventar alguna cosa que no es mori. En el cas d'uns l'ànima, en el cas d'altres doncs aquestes reencarnacions, etc. Tots aquests processos són, des del nostre punt de vista, uns processos que parteixen d'aquesta sensació personal d'immortalitat. És a dir, busquem la immortalitat com una manera de justificar la nostra existència. També és un altre element psicològic de tranquil·litzador per les persones. Sembla, però, que la mort no és una cosa tan trista com sembla. Forma part de la vida, sense vida no hi ha mort i sense mort no hi ha vida. I cal entendre la segona part de la frase. Vull dir, no és només sense vida no hi ha mort, sinó sense mort no hi ha vida. Si no hi tinguéssim la sensació, la certitud d'aquesta mort, la vida no tindria cap sentit. Vull dir, s'han fet intents d'analitzar els processos que significarien que una persona no morís. I vull dir, és terrible el que es trobaria, no? Vull dir, una persona que no morís es trobaria personalment amb uns desequilibris psicològics tan greus, tan brutals, amb unes situacions d'indefinició de vida, etc., que no tindria sentit. Aleshores, vull dir, la mort forma part de la vida i això és una cosa que cal entendre. I com a tal, si la vida és una cosa bonica i alegre, la mort també ho ha de ser-ho. També ho ha de ser-ho. Per això nosaltres som ardents defensors de la mort digna, no? D'alguna manera, vull dir, la mort ha de ser digna perquè és el que realment fa que les persones acabin tot el seu procés d'una manera correcta. I per això és molt important.